un nou espai de diàleg divers, plural i amb àmplia representació de la societat civil. Així ha definit el conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, al Consell de Participació Ciutadana de la Comunitat, durant la sessió constitutiva del mateix, a la que han assistit també la secretària autonòmica de Transparència, Zulima Pérez, i la directora general de Transparència i Participació, Aitana Mas. Per Alcaraz, hi ha la voluntat de donar un nou impuls a la democràcia participativa, més visible i amb entitat pròpia. L'objectiu és que contribuïsca a fer més participació. Jo crec que aquest és un dels temes clàssics de la nostra època. Parlar de la participació, de la democràcia participativa, crec que s'ha convertit, com dic, en un element important de les demandes d'una part de la societat que busca una regeneració democràtica. El conseller ha explicat que la comunitat tindrà molt prompte una nova llei que promourà l'associacionisme i la participació ciutadana. Així mateix, Alcaraz ha afegit que està prevista la creació d'un portal web de participació ciutadana. El Consell de Participació compta amb un total de 43 membres, un 75% d'ells en representació de la societat civil i el 25% restant representant a la Generalitat.